Diré lo fàcil, ja veuràs. Xavi, nova derrota aquí a Sant Boi, quines valoracions treus del partit? Negativa, al final treus negativa, sempre que no marxes amb els 3 punts ha de ser negatiu. I l'únic que hem de fer és seguir. Crec que l'equip ha fet una bona primera part, que ells no han arribat gairebé a porteria, només començar, que és una pèrdua de pilota d'Òscar García, que ells arriben i Sergi la para i després ja poc més. Nosaltres hem tingut opcions per marcar, al final la pilota no entra, no acabem amb xuts clars entre 3 pals i així ens es penalitza molt. Li ha faltat a l'equip crear més ocasions, no? A porta, que recordi, 1 o 2 xuts. Sí, el porter d'ells ha intervingut molt poques vegades. Això és el que em queixo, que al final la setmana passada sí que vam arribar molt més a porteria i aquesta setmana no hem sigut capaços de tenir ocasions clares a dins. També sabíem que el Sant Boi era un equip que et deixaria generar molt poc, ho havia dit ja a la prèvia i a més conec l'equip i el conec bé i sabíem que havíem d'estar molt encertats i sobretot no fallar nosaltres a darrere. La segona part, sobretot al començament, l'equip a diferència de la primera part no ha estat bé. Sí, al final ells han anat una mica més endavant, han apretat una mica millor i ens ha començat a costar una mica. Hem intentat canviar de sistema, intentat posar jugadors per banda, després hem tornat a posar 2 puntes per fer un 4-4-2 més clar amb pilotes a dalt i al final hem tingut alguna ocasió al final però que ells també ens podien haver matat a les contres. S'ha estret una mica la diferència amb el 5è, són 5 punts, si no m'equivoco. Sí. Toca, ja ho sabies, continuar treballant i intentar que no s'escurci gaire aquesta diferència. Sí, queden 8 jornades. Al final, si anem a lo més positiu, és que a principi de temporada tothom firmaria això. Passada la temporada, jo no ho firmo. Perquè crec que havíem d'estar millor del que estem i no estem. Els equips rivals també fallen, cada setmana n'hi ha algun que falla i aquesta setmana era una bona opció per treure 3 punts aquí, sabent que era molt difícil, però intentar allargar una mica aquesta 5a plaça i el Prat que havia empatat ahir. Sona que és diferent, però com s'explica una mica que l'equip va al camp del Reus i fa un partit molt bo, guanya amb autoritat, i després juga al camp del Castelldefels com avui i li costa tant? Al final són equips molt diferents també. El Sant Boi és un equip que et deixa generar molt poc, que treballen bé, defensivament és un bon equip un equip que està ben treballat, Castelldefels també, al final el Reus és un equip filial que proposa molt més joc, al final els vam donar molt més la pilota amb ells que nosaltres i nosaltres ens vam matar a la contra amb aquell partit. Cada partit és completament diferent, el següent partit fora de casa jugarem i no tindrà res a veure com el d'aquí, també anirem al camp de la Pobla, si no recordo malament, i crec que serà més semblant a Reus que el que estem veient últimament, com dius aquí a Sant Boi o Castelldefels. La setmana que ve, Sant Feliuent, arriba l'equip amb 2 derrotes consecutives. És una final. Per nosaltres és una final. S'ho han de començar a posar al cap que és una final, que hem de guanyar sí o sí i guanyar bé. Al final necessitem guanyar de 3 en 3 i deixar d'especular. Hem de ser molt més ambiciosos i ja està. Necessita l'equip un cop d'autoritat, diguéssim. Sí, però el necessitem cada setmana. Avui guanyes i és un cop d'autoritat, perquè aquí ningú havia guanyat, de tots dels equips de dalt. Tots havien empatat o perdut, però ningú havia guanyat. I nosaltres hem passat també per aquí i tampoc hem guanyat, hem perdut. O sigui que el que hem de fer és cada setmana pensar que és últim partit de Lliga, que necessitem els 3 punts per ficar-nos al play-off i ja està. És la mentalitat que han de tenir aquests 8 partits i si hi ha play-off, que esperem que sí, els 6 de play-off si arribem al final de tot. A banda de guanyar o no guanyar el pròxim partit, també anar recuperant una mica lesionats. Al final lesionat només queda Manzi que aquesta setmana ha entrenat normal, quasi, i la setmana que ve anirà convocat, sí o sí, ja t'ho dic. Si no li passa res durant la setmana anirà convocat. I després ja Savall espero que també estigui i Dani que tornava de sanció. O sigui que Canario és l'únic que no està, que està lesionat i en té per un parell de setmanes més, però bueno, al final Canario em preocupa menys, tot i que em preocupa perquè els vols tenir tots, és el que em preocupa menys. Em preocupa més Manzi, em preocupa més que torni Dani, tot i que Reynoso ha fet un molt bon partit de lateral dret, que no és la seva posició, que és un jugador que va començar de punta, l'hem utilitzat d'extrem, i per aquest partit li hem demanat que l'hem ensenyat durant tota la setmana el que havia fet lateral i ha estat molt, molt bé. Ha competit molt bé, ha competit com el que fa als entrenaments i és bo per ell. És un altre que la setmana que ve, si no hi ha res de nou, n'hi ha convocat. O sigui, ja tens 2 que n'hi ha convocats. Me'n falten 14 i 2 són porters.
Bueno, sí, t'anava a destacar la feina de Reynoso, però ja ho has dit. Sí. Que No. no sé la seva posició natural, ha complert respecte a Creus. Ha estat espectacular. No ha complert. Vale. Ja? Sí.